El motiu pel qual fem aquesta prova pilot és diferent, però hi ha diferents objectius que podem aconseguir, però ens trobem en un parc natural i el que no pot ser en una zona com la de Santa Fe és tenir tot aquests vehicles que no tenen un lloc per aparcar. I aleshores es posen a qualsevol lloc, impedint doncs, accés de gent a les seves pròpies masies, que la gent no pugui fer la seva pròpia activitat, les masies, els camps de conreu i la seva pròpia activitat. D'altra banda, és un lloc molt especial per temes de conservació, amb moltes espècies que realment estan en perill, per tant, aquesta hiperfreqüentació no els hi va bé. No, és que no vulguem que vingui gent, volem que vingui gent, donem una oferta d'itineraris, però es pot accedir i no cal fer-ho sempre amb el teu vehicle privat. I per això donem aquesta possibilitat d'accedir-hi amb transport públic. La gent que vulgui fer tot el trajecte en transport públic, és a dir, que vulgui sortir en tren des del seu lloc d'origen i aturar-se a Sant Celoni, allà tindrà un bus i podrà pujar directament a Santa Fe. I aquells, o bé que no tinguin aquesta línia de tren, o que s'estimin més a agafar el seu cotxe, els hi oferim que puguin deixar el cotxe a Campins i que pugin en bus des de Campins a Santa Fe. Ens hem vingut a viure al Montseny, en aquesta nova experiència. La veritat que ens ha agradat molt, no tenim cotxe i sempre havíem dit de venir, no havíem pogut venir mai per això, perquè no teníem cap transport, però ens ha agradat, perquè només arribar a la Renfe, ni creues res, realment esperes a que vingui l'autobús i et puja. Després agafes un altre autobús i arribes aquí. El passatge és molt maco, era gairebé per nosaltres l'autobús, perquè érem 5 o 6 persones, per tant, molt bé. El noi, el conductor, ens ha donat els horaris per després tornar, per tant, com a experiència ha estat molt bé. No sé si potser per fer-ho cada setmana nosaltres segurament no ho faríem, però de tant a tant sí que estaria bé, la veritat. Pero bueno, es una prueba piloto, también están intentando a ver lo que tardan para hacer.